escenario, volem retre homenaje y reconeixement a Santiago Escrivá Pedrós, ya que fa 10 anys que ha estat dirigint la banda de l'Ateneu Musical. Va ser un dissabte 21 de maig de 2011 que va dirigir el primer concert al Casal Multiusos. Santi, com tots el coneguem, és professor de saxòfon i menció d'honor pel Conservatori d'Alacant. Ha fet cursos de música contemporània i electroacústica, així com de direcció de bandes. També ha estudiat piano i guitarra i ha composat peces musicals. Són moltes les persones amb títols acadèmics. Santi, a més de la seva formació, cal destacar el seu caràcter i carisma com a persona. Ha fet de la banda una colla d'amics i una família. Santi és amic de totes i tots, des del més gran fins al més menut. S'ha guanyat la seva admiració, el seu respecte i la seva confiança, la qual cosa és més difícil que aprovar els exàmens amb nota. Felicitats per eixos 10 anys al nostre costat i rep este detall de part de la Societat Ateneu Musical. T'estimem, Santi. Recordo molt quan a la muntanya que anàrem al Palau a tocar tots i la veritat que teníem molt de convoi, que anem al Palau i la veritat que ho farem amb molta il·lusió. La de Virginia, que jo la vaig muntar quan estava estudiant, després la tocaran també en un festival de bandes. Clar, volíem tocar la de Lucía també, perquè està allà sempre i tot el que li demanes el temps, la veritat. I ja que tenim una compositora a la banda, que almenys que aprofitava. I res, i ara per acabar, volia tocar Pilatus, Mountain of Dragons, que és una cançó que a mi m'agrada molt, i tracta d'uns guerreros que anaren a una muntanya, a muntanya Pilatus, a matar un drac, no? I jo volia aquesta cançó dedicar-li als meus pares, que estan allà, a mon pare, principalment, que és un gran guerrero, i a mi m'ho vull allà...